Reus ha presentat la seva candidatura per ser designada Ciutat Europea de l'Esport 2019, un distingiu que atorga l'entitat ACES Europe, la Federació Esportiva de Ciutats i Capitals Europees, i que, segons la regidoria d'Esports, permetria donar un impuls a les polítiques esportives municipals, realitzar noves activitats o bé potenciar la ciutat com a receptora d'esdeveniments esportius. Esperem un congrés de medicina esportiva, xerrades del tema d'esport, campionats de tot tipus, els demanarem dels que es puguin donar, però sobretot és també treballar en cosa social, social i esportiu. Ja tot englobat, perquè no per fer un campionat d'Europa te donaran societat esportiva, sinó és de treballar en tot el que és la base de l'esport. L'entitat organitzadora ja ha acceptat la proposta reusenca i està previst que en una comissió tècnica visiti la ciutat el primer quadrimestre del 2018 per avaluar diversos àmbits relacionats amb l'esport. Això sí, no serà fins a finals del 2018 en una gala anual dels Premis ACES Europe, quan se sabrà si Reus és escollida Ciutat Europea de l'Esport 2019. El territori competirà amb Igualada per ser la seu de l'Estat espanyol.